El Cor Vivaldi és un cor de veus blanques de l'Escola IPSI. Assaja cada dia i té el seu propi cicle de concerts a l'auditori del Conservatori del Liceu. Cada any, poc o molt, la seva plantilla canvia. Quan les grans i experimentades se'n van, n'arriben de noves que han d'aprendre l'exigent ofici de cantaire vivaldiana. Malgrat aquesta realitat, el cor, amb el suport de l'Escola IPSI, es marca sempre nous reptes que supera amb escreix. Què hi ha darrere d'aquestes nenes i adolescents? Quin és el secret del Cor Vivaldi? Probablement no hi ha un secret més enllà del treball i l'esforç diari. Malgrat tot, Òscar Boada, en col·laboració amb l'escriptora Esperança Sierra, ha escrit amb motiu del 30 aniversari del Cor Vivaldi, El secret del Cor Vivaldi. Si us interessa el món de la música, l'heu de llegir. Si us interessa el món de la pedagogia, l'heu de llegir. Si us interessa el món coral, llegiu-lo també. I sabreu tot allò que sempre heu volgut conèixer, però mai heu preguntat. El secret del Cor Vivaldi, o com dirigir durant 30 anys un cor de nenes i joves i no morir en l'intent.